Corriols i trialeres per la Serra de Tarragona. Sortim de la Riera de Gaià, direcció Tarragona, on fem una parada a esmorzar a l'Avi Tòfol. Passarem per diversos pobles fins a arribar al Catllar. Allà farem la parada per dinar, al bar La Cooperativa. D'aquí a la Riera de Gaià. És una ruta molt entretinguda que no et deixa descansar. No té molt positiu, però cal tenir en compte els quilòmetres. Sortim de la Riera de Gaià per la Riera direcció Tarragona. És un camí fàcil, uns senders que ens duran fins a Tarragona on esmorzarem. Sortim de Tarragona pel barri de Sant Pere Sant Pau i per Corriols arribarem fins a una creu. ¡Garde! ¡Vamos! ¿Quién va atrás? ¿Quién va atrás? ¡Ese abuelito! ¡Ey! Venga ahí. Continuem pels Corriols i passarem per davant d'una cantera romana. Continuem per pistes fins a arribar als Pallaresos, on hi ha diversos edificis modernistes. Ara ens dirigim a la cèntrica estació de l'AVE del Camp de Tarragona. Continuem la ruta fins a arribar al poble de Vistabella. Continuem la ruta i passarem per diverses poblacions, els masos de Secuita, Argilaga, Peralta, Renau, fins trobar el riu Gaià. Puta. Ya está. Ya. ¡No pares! ¡Tira! ¡Fuerte! ¡Cara! Quita cana. ¡Te toca, Chus! ¡No sales calla fuerte, por Dios! ¡No pares! ¡Tira, hostia! ¡Venga! ¡Ahí, con los cojones! ¡Mierda! ¡Que tires, tío! Venga, fuerte. ¡Rafa, vamos! ¡Molt bé! Estic metent-lo dentro. Jo m'he mojado hasta la rodilla. No l'has metido dentro, eh? Oye, Després del riu, pujada, fins a arribar al pantà. Ens dirigim cap al Catllar, on dinarem al bar La Cooperativa. mira, l'Albert ja hi va. Se lo ha bebido todo el moscatel. Venga, Jesús, saca la bici. Pero sí te he visto absorber después de la gaseosa. Espera, que el Esteba de arrancar, de inflar. Uy. Ha salido toda. Ahora vámonos. Llevo tranquilo, no hay problema. No, Jesús, que ahora está al lavabo. Esto es lo malo que no puede dar plomo. Pero no le has atado la bici, atársela al árbol, coño, no al árbol. Ya, macho. Després de dinar ja només queden uns 7 quilòmetres, fins a arribar a la Riera Gaià, on acabarem la ruta.